Comunitat musulmana, jo crec que és un terme que va d'alguna forma en discordància o en contra del sentit de convivència i de fer que una persona s'arreli a la terra, no? Al final sempre és marcar algú com una comunitat d'una altra. I jo prefereixo sempre parlar de catalans de religió musulmana o catalano-marroquins de religió musulmana, perquè al final la religió no és allò que hauria en principi de marcar al 100% la identitat d'una persona, sinó que és allò espiritual, allò que forma part de l'individu i que una persona és molt més que aquesta carta de presentació. I a nivell de mitjans de comunicació, aquest és un petit incís, no? Aquesta és una petita reflexió. En el llenguatge, quin poder té? Quin poder té una notícia quan s'explica? Com s'explica, en quin moment s'explica també, perquè no tot és el que es diu, sinó el moment en el que es diu, com es diu, en quins mitjans, en quin moment, amb quines persones. Tots són factors que influeixen i evidentment es tenen en compte en moltes ocasions i a vegades s'obliden. S'obliden intencionadament, a vegades amb un objectiu concret per transmetre una informació que un mitjà vulgui, però hi ha una altra part que és la que jo crec que predomina i almenys m'agrada pensar que predomina, que és la desconeixença, la falta d'informació, tot i que la comunitat marroquina o la comunitat musulmana, perquè l'islam no és només de la comunitat marroquina, sinó que és de moltes comunitats, ja porta una llarga trajectòria, no? Des dels anys 60, que hi ha el moviment de la immigració i que es porta treballant tot aquest tipus de temes. Però igualment encara hi ha molt de desconeixement per part dels mitjans en molts temes. Hi ha noves formes d'entendre el món, hi ha noves realitats. Vam començar, no, abans ho deien, als anys 60, amb una immigració molt concreta de marroquins o pakistanesos, senegalesos, sigui quin sigui l'origen, i ara estem parlant ja dels fills d'aquella immigració, no? I ha canviat molt la forma de veure el món per part de les dues persones, i els mitjans de comunicació s'han d'adaptar a aquesta nova realitat, que crec que és el repte. Un dels errors és atacar els mitjans de comunicació, ho fan malament, és veritat que ho fan malament, però m'agrada més sempre veure el costat positiu de les coses, no? Com a persona, doncs, que tingui una religió musulmana, el que penso no és els mitjans ho fan malament, sinó com podem ajudar els mitjans de comunicació a poder informar millor, perquè almenys en el meu cas, gran part, per no dir tots els periodistes o mitjans amb els que m'he trobat, mostren un interès en fer bé la seva feina, un interès en informar millor, en anar amb compte amb el llenguatge, no? Abans ho dèiem, quan li dius a un periodista, no, és que a mi m'agrada més això, i ho raones, veus que ho incorpora inclús en la seva forma de fer, i és una feina que hem de fer en conjunt, no hem de dir els mitjans de comunicació i les persones de religió tal, sinó que hem de trobar un punt comú, i això es fa passant d'aquesta teoria a la pràctica, organitzant trobades de debat com aquesta que organitzem avui, organitzant formacions a periodistes, també a les persones de religió musulmana en segons quines situacions, com poder comunicar o afrontar segons quines situacions, perquè evidentment un no està preparat per poder respondre amb la serenor que es vol davant d'un atemptat, per exemple, i intentar transmetre la tranquil·litat dins de la mesura que hi ha, no? I jo crec que ja cal una formació per a les dues parts, no és només els mitjans de comunicació s'han de formar, sinó que és tothom hem d'aprendre durant aquest procés.